Permeteu-me que en primer lloc agraeixi l'amic Fèlix Riera, director de Catalunya Ràdio i també d'Antoni Soler, comissari dels actes de celebració del tricentenari a la ciutat de Barcelona, per presentar-vos una peça més d'aquest tricentenari que intentem que sempre sàpiga combinar eficaçment els dos principals eixos, que és el de la rigor històric i l'academicisme, per entendre-ho, històric, i alhora lligat amb el tema de la divulgació i de la difusió històrica. Doncs bé, la peça que avui presentem, que és una aplicació que conjuntament l'Ajuntament de Barcelona i Catalunya Ràdio fem pel tricentenari, té aquesta missió: fer-nos descobrir la història de la ciutat, fer-nos descobrir la història quotidiana de la ciutat per aquells llocs que moltes vegades passem i desconeixem, diguem-ne, que han estat testimoni i escenari d'actes històrics, i fer-ho també des del màxim rigor històric possible i alhora facilitant també al màxim, no només al ciutadà barceloní, sinó a tots aquells visitants que ens puguin venir a veure, el coneixement sobre aquests fets històrics. I ara, si us sembla, abans de cedir-los la paraula, sí que voldríem passar un vídeo explicatori d'aquesta qüestió. En tot cas, veiem el vídeo i després tant en Fèlix Riera com en Toni intervindran. Gràcies. Passeja't pels llocs més emblemàtics de la Guerra de Successió de 1714 d'una manera diferent, a través de l'audioguia per a smartphones i tablets BCN 1714, i descobreix com era la Barcelona del segle XVIII. Un cop iniciada l'aplicació, seguiràs el trajecte a través d'un plànol on apareixeran les principals localitzacions històriques. L'estructura de l'aplicació inclou un menú on podràs triar qui vols que sigui el teu guia en funció de l'idioma que desitgis. Quan estiguis a prop d'una de les localitzacions històriques, l'aplicació començarà a reproduir el fragment de l'audioguia que parla d'aquell indret. Hola, sóc en Toni Soler i avui t'acompanyaré per la Barcelona assetjada durant la Guerra de Successió. Hola, soy Santi Millán. Hello, my name is Matthew Tree. Bonjour, je m'appelle Sergi López. Ciao a tutti, sono Benedetta Tagliabue. Hajimemashite, watashi wa Matsushita Hideki desu. La descàrrega és gratuïta, disponible a l'App Store i a Google Play. Hola, bon dia a tots i a totes. En primer lloc, agrair al Born que puguem estar una vegada més aquí presentant una activitat en la qual hi ha participat Catalunya Ràdio. Agrair també a l'Ajuntament de Barcelona que en el seu moment, a través del Toni Soler, tingués la iniciativa de fer aquest aplicatiu i que el Toni Soler pensés que Catalunya Ràdio podia ser un bon partner per poder desenvolupar aquest projecte. I a mi m'agradaria centrar, perquè jo crec que el vídeo que acabem de veure ha explicat d'una manera molt clara quin és la forma com hi ha que utilitzar aquest aplicatiu. Nosaltres, amb aquest aplicatiu del 1714, sumat al que tenim del Real Club Deportiu Espanyol, que són aplicatius exclusius sol per l'àmbit dels aplicatius. És a dir, no ho podreu escoltar ni per l'antena, no ho podreu escoltar ni per IP, sinó que podreu escoltar-ho sol a través d'Android o iPhone en els seus diferents formats. Aquesta és una activitat que va molt en la línia del que ens ha agradat fer aquest any, que és recordar el passat, però fer-ho no d'una manera, diguem-ne, purament academicista, sinó fer-ho per tots els públics, per dir-ho així. Jo crec que és un bon exemple de barreja de divulgació i d'entreteniment. He de dir que l'aplicatiu, a més de les explicacions de caràcter històric i divulgatiu, conté també una part de joc, i en cada etapa on tu vas arribant gràcies a la geolocalització t'hi trobes una sèrie de preguntes per saber si has estat atent a les explicacions, per saber si has estat atent també amb els ulls al que hi ha al teu entorn, i si respons bé les preguntes tens accés a una sèrie de medalles virtuals, diguem-ne, que donen una dimensió lúdica a l'experiència.